Es que titelles n'hi han tants com un titelleire siga capaç de crear. Des d'un temps a esta part, el que n'hi ha hagut també és com una mena de trencament i de proposta oberta en el sentit de dir qualsevol cosa pot ser un titella. Però clar, així és quan comencem a parlar un poc de que en lloc de parlar de titelles hauríem de parlar de teatre de l'animat, que és tot aquell objecte que precisa d'una comunicació energètica per part d'un titellaire, d'un animador que li comuniqui la seva energia. Exactament. En part, Claramunt era una persona excepcional. Era una dona valenta, amb una gran capacitat de treball i una amant apassionada del teatre de titelles, al qual va dedicar més de 40 anys de la seva vida. Diria que era una persona valenta i amb iniciativa, no? Emprenedora. Era una amiga, era una compañera, era mi hermana, es decir, era una persona generosa, una persona con la que podías hablar, podías confiar. Yo creo que era un espíritu libre, lliure. O sea, era molt generosa, molt generosa, creativa, m'he emocionat. Recordant-la, alegre, era molt alegre, podia tindre molts problemes, però era molt alegre, era molt feliç i volia fer feliç a la gent. Arriscava i sempre tenia idees per tirar endavant. Una niña grande, superdivertida, generosa, amable, la companyera de juegos ideal. L'Empar Claramunt era una persona alegre, una persona generosa, era un artista. Era la meva amiga, la meva amiga. Algo tenen els titelles que resulten tan encisadors, tan màgics per als crios. El més gratificant per a mi és veure el feliços que són. L'Empar Claramunt naix a Puçol el 27 de juny, un 27 de juny del 54, és filla de pares, és una família modesta i ella va ser una xiqueta alegre, igual que de major. Ella diu que va pujar a l'escenari ja de xicoteta i diu, i d'aquí no me baixa ningú ja. Tenia un tio que tocava l'acordeó, que era ceguet, i ella volia sempre aprendre, per això ha tingut l'adheria ella de ser amant de l'acordeó. Després va anar al Port de Sagunt a fer el batxillerat, i ella sempre diu també que ella contava que allí se li va obrir un món. En els anys 70, moltes xiques, la majoria de les xiques, feien fins al batxillerat, i feien batxillerat i després pues, ja era casar-se. Ella va decidir fer filologia moderna, francesa i italià. Ella era llicenciada en filologia moderna i va fundar i dirigir l'Institut Leopardi de València, però prompte va canviar la docència per la màgia dels titelles. I va decidir deixar-ho tot i dedicar-se als titelles, perquè es va enamorar dels titelles i va trobar que era una manera d'expressar una sèrie d'inquietuds que ella tenia i que tenia molt a aportar. Se va introduir com a conseqüència de l'ensenyament de les llengües. I feien dramatitzacions, improvisacions, i com n'hi havia gent més parada o més tímida, que no se llançava a parlar, i sir, ahir, pues se li va ocórrer comprar uns titelles de guant i posar el llançolet, així estàs tapadeta i no te veu ningú. Després, pues clar, ja va conèixer a... Ja van preparar una obreta, la van estrenar, el nyic-nyac, i va sorgir el Teatre Bufo. En part, Claramunt va començar als anys 80, precisament quan també començaven a caminar les primeres institucions democràtiques després de 40 anys de franquisme. En els 80 i especialment en els 90 va haver una eclosió, allò de Espanya va bien, no? Que deia aquell del bigot. Espanya va bien i els ajuntaments en la transició havien començat a invertir en espectacles.
espectacles que molts d'ells eren de titelles. Als anys 80, en part, i tots els titellaires, no? O els artistes que volien ser titellaires, no disposaven d'escoles de formació. Per tant, ells hagueren de formar-se de manera autodidàctica i amb gran esforç personal, tant artísticament com tècnicament. Sí que és de veres que en aquell moment no n'hi havia teatres, no eren moltes les sales municipals, i s'actuava en el parc. Aleshores, a l'estiu, a l'aire lliure, en el parc, en la plaça del poble, n'hem fet moltes funcions que te ficaven el cadafal allí, la microfonia i au, actuar. El teatre, el pobre teatre de titelles que havia en aquella època, en aquest teatre predominava la infantilització a què l'havia condemnat el règim franquista, el qual havia trencat de socarrel la interessant evolució artística en el teatre de titelles de les primeres dècades del segle XX. Era un moment d'eclosió, i eclosió també de companyies, de gent jove que volia fer teatre de titelles i fins i tot sense conèixer la professió, ens arriscàvem, ens aventuràvem a practicar, a fer coses, no? En el 85 van anar a fer una funció al Festival de Bilbao i la Maria Signorelli feia allí un curs i la van conèixer allí. I quan comences en este món té tantíssimes coses que aprendre que quan va veure que venia Philip Gentí pues va estar becada. Que una de les coses que ella a valorar sempre en UNIMA, que va estar molts anys en UNIMA, és que faciliten la formació. Entonces, Philip Gentí li va obrir també un món. Uah, Philip Gentí és un monstre, és un creador brutal. I el que van fer durant aquell mes de feina va ser una immersió en la seva metodologia, a la seva manera d'entendre l'art, a la seva manera de crear, no? De crear qüestionant-ho tot i posant-ho en dubte tot, però sempre amb un cert ordre, no? I sobretot portant-nos a cadascú de nosaltres a trobar un camí, a trobar una manera d'expressar-nos, a treure'ns l'artista, el titellaire que portàvem a dintre. És el Gentí, ella també me conta que la posa un poc contra la paret i li diu, has de ser o professora o titellaire, les dues coses no pot ser, decidiste. Va ser una artista completíssima. No era solament una actriu magnífica, sinó que feia també de directora, escenògrafa i artista plàstic, perquè era ella mateixa qui confeccionava artesanalment els seus titelles. I després del curs del Philip Gentí, que ens van conèixer, ella em va dir, ostres, he tingut algunes experiències de treballar amb gent, però no acabo de trobar les persones, no acabo d'estar a gust, i veig que tu treballes sol, m'agradaria poder-ho fer jo també, poder treballar sola, no? I jo la vaig animar i vaig dir, esclar que sí, ho pots fer, segur que ho pots fer, és qüestió de que et plantegis la mecànica. Un altre dels valors d'Empar Claramunt és la seva faceta de creadora dramatúrgica, perquè no solament elaborava els guions de les adaptacions lliures dels contes i les obres clàssiques de la literatura universal que ella representava, sinó que també fou autora original de diverses obres originals, com per exemple, per citar alguns, Green Planet, que és una obra futurista de missatge ecològic, o Història d'un zero, sobre la temàtica del respecte als diferents i a la diversitat, o de pel·lícula Brushwood, que és té un caràcter més feminista. Tampoc podem oblidar la seva faceta de traductora, perquè va traduir textos de l'italià al català i al castellà i a l'inrevés. Invadió sus tierras. Lo que nos esperaba el invasor era la lealtad con la que sus súbditos se alzaron para defenderle. No te preocupes, no llores. Ay, es que no me pasan más que desgracias. La mala sort és un conte preciós, que aquest títol no li fa gens d'honor,
perquè va ser molt bona sort, perquè ens va ajuntar molta gent, va agradar moltíssim i és un conte ple de valors i ple d'idees precioses, i a la que ella hi va aplicar una plàstica absolutament desbocada, molt seva, molt creativa, i jo crec que una mica destilant tot el que venia del curs amb el Felip Gentí, no? I del que ella volia fer. No? I decidís començar ella sola, fer una obra en italià, a partir d'un italià, traduir-la, llançar-se a fer els titelles, que tampoc ella s'havia llançat a fer els titelles. Ella em contava que al costat del local que tenien hi havia una fusteria i tiraven fustes de retalls, i ella anava allí agafant fustes i ella agafava aquells retalls i anava juntant-los, apegant-los, clavant-los per construir els personatges. I ha construït uns personatges increïbles que de vegades no tenen molta mobilitat perquè són hieràtics, estàtics, però ella li donava vida amb la seva veu i amb la relació que feia entre els personatges, no? Que no va ser molt ben entès aquí. Va tindre que treballar molt, va tindre que anar a treballar a Catalunya, perquè aquí hi ha al nostre país deien que això no anava a entendre, que esos totxos de fusta qui anava a mirar això. Va ser una manera de fer transgressora. Ella va transgredir moltes normes i va posar en escena una història carregada de sensibilitat, de bon gust, d'una plàstica trencadora, de, no sé, també per mi veure com ella s'atrevia, no? amb una estètica totalment diferent, deshumanitzada, a partir dels objectes, de moure objectes. I fer una proposta que estava vinculada con el conte història italià, perquè ella introduís un poc la narració, en la mala sort introduís la narració i els titelles. Va ser el seu llançament ja definitiu en el món del solista, no? De treballar sola, de com a dona solista. Ella sola es veia abocada a controlar tot el procés de producció dels seus muntatges. Una manera de fer titelles distinta, que no se m'hauria acudit a mi, no? I que pense que és una de les aportacions més interessants que ha fet en part. Així sí que mesclem en la fusta, per exemple, mesclaven també parts, com era esta roca. Sí. Sempre materials nobles, perquè a mi m'agrada molt treballar això i tal. Mare, mare meva! Com a solista és un plaer perquè tu tries l'obra, tu l'enfoques, tu tries l'estètica i tu fas les veus, tu fas la interpretació. D'alguna manera la creativitat es desborda, no? És molt difícil, és molt difícil, molt difícil, perquè estàs sol a dalt de l'escenari, estàs sol en tots els elements que has de posar en escena. Normalment, si treballes a soles, no tens finançament, no tens possibilitats econòmiques de contractar un director, de contractar un escenògraf, un constructor de titelles... Tu t'ho fas tot. També s'ha de dir que ets solista només en el fet d'estar a l'escenari, perquè abans i després sempre hi ha un equip, no? Sempre hi ha un tècnics... Sempre hi ha gent que t'ajuda amb els vestuaris, o amb la música, o gent que t'ajuda amb escenografies, o gent que et mira des de fora. Puedo estar sola en escena, pero no estoy sola a la hora de todo el desarrollo. En algunos sí, pero si puedo conseguir colaboraciones, yo me gusta compartir con los compañeros, porque creo que además también es mucho más rico. Amb el mínim imprescindible, que ets tu mateix i els titelles i el públic, l'espectacle ja tira, no? I això dona una sensació de llibertat molt agradable. Y si en un momento dado, es decir, como esas colaboraciones de necesito que me dirijas porque yo tengo, quiero estar solamente aquí detrás, ¿no? Y a las órdenes de lo que tú me digas. Bueno, el Marionetari és una associació d'amics i amigues de la marioneta
és una associació sense ànim de lucre, i va néixer perquè va haver un moment en el que l'Empar va decidir buscar oficina aquí en València, perquè ja en sa casa el taller era molt xicotet, ja no li cabien les coses, estava creixent el teatre, i busquem un lloc i trobem un lloc en el carrer Túria, que era, quan vam entrar ens va semblar molt bonic, i van dir, ui, aquí, a més de l'oficina i el taller, aquí podríem fer alguna cosa, aquí podríem fer coses, podríem vindre companys a presentar espectacles o fer conferències o fer cursos. Fins al 2007 que estiguem en el carrer Túria van tindre 200 socis i sòcies, eh? O sigui que teníem les activitats que proposàvem en seguida les teníem plenes. Jo crec que l'Associació Professional de Titellaires Valencians, APTV, es va crear sobre 2005-2006, si no me'n recorde malament. I va ser fructífera, vam organitzar algunes mostres de titelles, vam col·laborar en el Festival de Titelles de la Ribera, el primer festival que es va fer allà a la Ribera, des d'Alberic, i en fi, va mantindre'ns units i va fer reviscolar eixos titelles que ja teníem apartats en un bagul, no? I que consideràvem que era interessant que el públic els veiés de nou. La veritat és que va ser molt difícil que la gent entenguera que jo podia fer titelles amb fusta reciclada i que destrossaven palets fa 29 anys per a reconstruir-los o convertir-los en titelles. Estèticament, podem dir que en part va tindre una evolució en els seus titelles, i seguint un poquet pues, les influències de la pintura i l'escultura avantguardista, del còmic o dels dibuixos animats. Tenim un bagatge artístic i de coneixement de la història de l'art brutal, amb el qual ella sabia canalitzar molt bé amb l'objecte que creava, amb el titella que creava, totes aquestes coses, no? De fet, jo crec que l'estil dels titelles d'Empar van des del màxim naturalisme al més extrem expressionisme, passant per les de la deformació grotesca dels ninots de falla o per diferents graus d'estilització figurativa. El País Valencià era novedós. Allò d'utilitzar fustetes, objectes, coses inanimades, però que ella donava vida. I buscava més l'expressivitat de l'objecte, del titella, que no pas la fidelitat a un cànon estètic. Jo crec que això és una de les coses més interessants que ha aportat ella, aquella visió de gran imaginació per a transformar objectes de la vida quotidiana en objectes, en personatges. No? La Empar era una persona que jo crec que tenia molta vida interior. Ser capaç de... No todo el mundo ve una botella y ya la está adornando. Y sin embargo son cosas muy sencillas, cosas que tenemos en casa, cosas que a los niños también les llama la atención y encima estás haciendo una labor de reciclaje. Y el proceso creativo, pues moltes vegades tú veías que se posaba al taller y estaba o había agafat fustes y se posaba a pegarles o a pintarles o a tallarles. Cuando veías que estaba treballant manualment, sabies que estava pensant i estava alguna cosa s'estava cuinant. La estética que tiene Empar, yo creo que es algo que ella ha dejado aquí en el Teatro de los Títeres. No hi havia ningú tan atrevit com ella fent aquestes coses en aquell moment. Tiene una estética muy propia, muy de ella, ¿no? Y eso es algo que yo veo sus títeres y es como es Amparito, está ahí, ¿no? Era molt divertida construint i això ens va marcar tots ens quedàvem, ostres, mirem-me què ha fet no sé què, no? Molt bé, molt divertida. On vas, caputxeta? Heu vist que jo he fet una veu adient al personatge. No és el mateix dir, on vas, caputxeta? És increïble, això no pot ser. On vas, caputxeta? Com ella té que dir, vaig a casa de la meva iaia a dur el berenar. Ah!
He parlat amb un estrany, vale? Les veus i els moviments són adients als personatges que estem presentant. S'adonem que després de molts anys estem fent molts contes que són de dones, que la protagonista són xiques. Ella reivindicava el paper de la dona en els seus espectacles, feia espectacles, recorde, en femení plural, no? On posava la dona com a centre, com a protagonista de molts dels seus espectacles. La veritat és que va ser dur, perquè no mos acceptaven. Molta gent no acceptava ni el nom. En alguns teatres mos van fer canviar el nom i posar Contes per la Igualtat. La Tortuga, que va ser la primera que feren ja en el 2000 dintre d'un munt de contes, mos van xiular. Plantejava una reflexió al públic sobre el paper de la dona, que la dona també és valenta. Lo de que la tortuga se n'anara de casa és un conte feminista dels anys 75 o 77, de nosaltres, el de la tortuga Clementina. I jo recordo en l'Angreo estar tot el teatre en silenci i una nena, quan va acabar el conte, diu: «Se ha ido de casa!». I jo dic: «Mare meva, digo, mos cremen aquí». Per què l'he construït així? Perquè la Clementina, i des del punt de vista del titellaire, en un moment determinat, eixirà de sa casa. I per tant, té que ser més independent. Bé, pel que fa al llenguatge escènic dels espectacles d'en Parc Claramunt, hem de dir que la seva preocupació artística se centrava fonamentalment en la creació de personatges. En part, tenia molta cura de la psicologia dels personatges, de les seues veus i de la seua, dels seus moviments en la posada en escena. En Parc Claramunt feia uns espectacles que arribaven molt bé al públic infantil. Els mestres, ja tenia mestres que eren addictes, que eren clients assidus, i que sabien que ella arribava molt bé a tocar la fibra dels xiquets. Bé, l'Empar sabia com agradar al públic. Sabia com agradar al públic. El públic l'encisava. Jo recordo haver-la programat a Caldes, haver-la programat a Arenys, haver-la programat a Mataró, amb tota la tranquil·litat del món, perquè encara que no hagués vist l'espectacle o que en tingués només una lleugera idea, jo sabia que l'Empar és una persona que, posada dalt de l'escenari, es transforma i sap com enganxar el públic. A banda d'això, també utilitzava molt un altre recurs, que era el d'interacció amb el públic, amb qui, en part, no solament dialogava, sinó que jugava i ballava amb ell. Ei, però què fas, eh? Si ara toco el conte de la Reina de la Nit. Sí, ja hem fet el de... No, toca el de Papageno. No, que toco el conte de la Reina, va. Ah, sí. En part és una niña grande. Y como niña, es decir, juega. Y era eso, es decir, desde el respeto, desde la honestidad, a la hora de coger la marioneta, a la hora de contar la historia al público, ella lo que hacía era jugar. Y cuando uno juega y disfruta y se lo está pasando bien, el que lo está viendo disfruta, juega y se lo pasa bien. Utilizaba sabiamente el lenguaje popular, els recursos lingüístics de la nostra llengua, com pot ser, per exemple, els proverbis, les frases fetes, les cantarelles, els cançons, i també utilitzava els recursos del nostre teatre popular, és a dir, els jocs de paraules, les paròdies, els insults, les exclamacions, etc. Entre tu pueblo y el mío no hay fronteras ni rayas. Y entre tu pueblo y el mío no hay fronteras ni rayas. Y yo solo he visto camino, ríos y montañas. Ella utilizaba contes de la literatura, de Rodari, de Enric Valor, y intentava acostar-los al públic d'una manera que fora assequible, que fora digerible, que no fora intel·lectual, elitista. I ho feia, ja t'he dit, amb objectes
que de la vida quotidiana. Era dolça, era suau, era enèrgica, sabia com transmetre molt bé, sabia mirar el públic i captar-li l'atenció. Era una persona molt comunicadora i amb una capacitat d'encisar, no? Una capacitat de captar l'atenció i de donar la intenció que volia donar. Señor Dos, ¿está por ahí el señor Dos? ¿Qué dices? No te entiendo. No hables con extraños y no cojas nada, ¿eh? Pero nada, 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 nadie. ¿Lo has entendido bien? Sí, mami, sí, mami, sí, mami. En Parc Claramunt jo crec que ha aportat moltíssimes coses al món del títere. Que ha sigut una de les protagonistes de la renovació del Teatre de Titelles valencià contemporani. Incluso a nivel estético, a la hora de cómo plasmar los espectáculos, los temas que toca, la importancia que para ella tenía el trabajar en las escuelas, en formar a los maestros más que para que pudieran continuar esa labor. Como ella consideraba que era como mucho más extensible, ¿no? El mundo de los títeres que llega a cuanta más gente, mejor. Yo creo que ella ha aportado una manera personal y única de fer titelles. En part ha aportat al Teatre de Titelles una altra visió, una visió diferent, una visió fresca, una visió des de fora, no? Ella va entrar al Teatre de Titelles i va aportar una visió nova. Per exemple, fins que no va fer ella la mala sort, pues no sabien bé les fustetes i les titelles de taula estava al bunraco, Lluerna feia bunraco en ninos i tal, però manipular en taula i a la vista ho va començar a fer i bueno, ara s'ha llançat, n'hi ha molta gent. Com aquesta mirada que fa des d'un punt de vista més artístic, intentant aportar la idea d'art a dins del Teatre de Titelles, de posar-hi la intenció també, la intenció ètica, la intenció pedagògica, la intenció... Aquesta és la seva gran aportació i sobretot l'alegria que hi dona l'escena, no? Su característica és sus fustetes i sus apostes dramàtiques. Una altra de les seues aportacions singulars han sigut les nombroses iniciatives pedagògiques, com per exemple les experiències terapèutiques que en l'àmbit de la logopèdia o l'educació especial ha realitzat, amb projectes tan estimulants com el titulat Història del mar, realitzat per xiquets amb síndrome de Down. A la hora de abordar cualquier tema, porque incluso, por ejemplo, el Green Planet, es decir, a ella le preocupaba el tema medioambiental, igual que le preocupaba el tema de educación, igual que le preocupaba el papel de la mujer. Entonces, en todos sus espectáculos creo que ha dejado esa huella también ahí. La procedència docent d'en Parc Claramunt explica la intencionalitat didàctica de tota la seva producció. Pepo, per l'experiència que hem tingut, ha sigut un ninot adorable per a tots els nens i, no sé, també vos convidem a construir-lo perquè veieu que ha fet amb paper craft. I és una monada. Alguna vegada en pare em va comentar que la seva il·lusió era formar joves estudiants, per exemple, de l'Escola d'Art Dramàtic, per a que la seva generació tinguera assegurat la continuïtat per joves artistes. Cada cop havia madurat més la idea de la plàstica, la idea del concepte dels titelles, la idea de transmetre missatges que eren actuals, que eren importants, la idea d'interessar el públic, no? Perquè ha interessat el públic, ha sabut interessar el públic, no? I hagués pogut continuar en aquest camí de fer sinergies també amb altres companyies, de fer complicitats, com fèiem sempre entre nosaltres, amb els seus amics i amb altres professionals, d'implementar l'art en majúscules a dins del món del titelles i de buscar nous públics i de difondre continguts potents i interessants. És una llàstima que no ho pugui seguir fent.
Jo recorde la vespre de morir-se, me va arribar un WhatsApp d'ella dient-me: Edu, envia'm el telèfon d'esta companya perquè vull fer unes jornades de dones en valencià, a Marionetari. Això dona idea de que ella, que acabava de jubilar-se, no havia tirat la tovalla. Ella volia continuar endavant fent coses. Havia arreglat aquest espai meravellós que és Marionetari, que jo vaig estar així els primers dies quan el van comprar, i allò estava destrossat, no n'hi havia ni terra, era un taller on els fallers havien clavat coses, havien tirat pintura per les parets, estava destrossat. I junt amb Carme ho han deixat molt acollidor, se n'han fet espectacles així, xerrades, soparets amb titelles. Ella tenia idea de continuar fent tot això, de dinamitzar Marionetari. Per a mi és molt important la seva constant tasca de normalització del valencià en el Teatre de Titelles, perquè han sigut pocs grups que han treballat en aquesta manera tan constant. Hi ha altres, no?, com Lluerna Teatre o Edu Borja. Per a mi això és important. I sobretot que ha tingut la gran espenta per aguantar tant en aquest món dels titelles, pràcticament autofinançant-se, perquè les poques ajudes públiques, quan arribaven, doncs eren molt limitades. Som solistes o altres que som, doncs, també t'has de calfar molt el coco perquè puguis fer-ho tu, no? Sí, sí. T'has de recolzar sí. Un mal i un bé al mateix temps, que sí. Això fa pensar, te fa pensar més i te fa... Més creativitat, jo crec. Jo crec que ens va sorprendre i doldre molt la seva mort, perquè no l'esperàvem. Pensàvem que, en part, envelliria amb nosaltres i de cop i volta, un dia, se'n va anar de vacances, no? Pense que la tenim en el cor i la tenim en la ment. Recordem tot el que ens va portar, i d'alguna manera pense que ja forma part de la història dels titelles i del teatre al País Valencià. Trabajar con Amparito para mí ha sido como muy rico y muy divertido. Entrar al taller y ver, empezar a buscar con qué podemos hacer esto, materiales, venga, vamos apartando, vamos a ir probando. Ella siempre, recuerdo que comenta, tengo unas ganas de entrar al taller, cerrar la puerta sin tiempo para... buscar, crear, empezar a tocar en madera, a ver qué sale, y cuando abriera la puerta saldría con una marioneta que diríamos... Oh. Unes setmanes abans de morir estàvem en Santa Pola i va acabar, estàvem fent el cavallet per a una escola i va acabar, i quan va acabar tot el món aplaudís i tal, i puja un crio, com no estàvem en alt, puja un crio de 5 anys corrent i s'abraça les seues cames i diu, no te'n vagis, conta'm els més contes. Jo sé que això le fa feliç, només el valorar, però a ella i jo crec que a tots els titellaires. I s'ha de destacar una cosa molt important, que és aquesta capacitat de fer sinergia amb els seus companys, no? Que això a dins del món dels titelles es veu poc. O sigui, una persona capaç d'obrir un espai, de convidar-nos als seus col·legues de professió, a reunir-nos, a crear junts... Això és un valor que s'ho va currar amb coherència, amb bon fer, amb amabilitat, amb hospitalitat, amb generositat. O sigui, ens va obrir sempre les portes de casa seva, dels seus espais de creació, i això ho trobarem molt a faltar.